L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha signat aquest dilluns un decret sol·licitant una subvenció directa al Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya. El valor dels ajuts demanats suma un total d'1.050.763 €, uns diners que servirien per fer front a les despeses ocasionades per les fortes ventades que van afectar a la ciutat de Terrassa el passat dia 9 de desembre en matèria d'infraestructures. Aquesta subvenció s'inscriu en la línia d'ajudes obertes per la Generalitat als ens locals afectats per aquest episodi de ventades. Uns ajuts que es poden sol·licitar fins al 9 de gener i que consisteixen en una subvenció directa per fer front als danys ocasionats per les ventades a les infraestructures locals gràcies a una fitxa de sol·licitud de subvencions excloses de concurrència pública. Segons ha explicat l'alcalde, els danys i desperfectes provocats per les ventades han estat de gran abast i per això l'Ajuntament demana a la Generalitat una quantitat que permeti fer front a una situació excepcional i que suposa una despesa de grans dimensions que el consistori no pot afrontar en solitari. L'alcalde també ha recordat que Terrassa va ser un dels municipis més perjudicats de la comarca i ha afirmat que la magnitud de les actuacions a realitzar supera les possibilitats dels recursos efectius municipals. Per aquest motiu s'han contractat per via d'urgència obres, serveis i subministraments per reforçar els recursos municipals i portar a terme les intervencions pertinents. Fins ara els serveis municipals han avaluat la situació i han prioritzat les actuacions que cal dur a terme a l'espai públic. A més, s'han fet actuacions intensives per part de personal propi de l'Ajuntament per tal de recuperar la normalitat i evitar el perill a la població. El temporal de vent del passat 9 de desembre ha deixat a Terrassa un gran nombre de danys materials, uns danys que han afectat la via pública, el mobiliari urbà i també els edificis i les instal·lacions municipals. El ventall de desperfectes abasta des d'afectació d'arbres caiguts en vies, voreres, parcs i jardins, edificis i vehicles o la xarxa d'aigua. El rastre de les ventades també ha provocat risc de trencament o caiguda de branques, cablejat despenjat, mobiliari trencat, despreniments de façanes i teulades o caigudes de murs o instal·lacions d'aire condicionat. Cal recordar que el primer càlcul dels danys de la ventada a Terrassa s'apropava al 1,5 milions d'euros de danys només al casc urbà, sense comptabilitzar els desperfectes produïts al medi natural. A l'entorn de la ciutat, la ventada va afectar unes 300 hectàrees, de les quals 200 són de titularitat pública. Fins ara, l'Ajuntament de Terrassa ha invertit 550.000 € en el primer nivell d'actuació, el que engloba les intervencions d'urgència a la trama urbana. L'Ajuntament de Terrassa ha completat la 19a edició de l'Anuari Estadístic, una publicació que recopila un gran volum de dades sobre la realitat terrassenca i el seu sistema urbà. L'Anuari 2014 consta de 22 capítols temàtics sobre diferents àmbits, com ara població, treball, estructura empresarial, medi ambient, serveis socials, cultura o esports, entre altres. Cadascun dels capítols s'organitza en taules codificadores i inclou imatges gràfiques i cartografia per tal de facilitar la seva lectura. En total hi aplega més de 650 taules o mapes. El recull de dades es completa, com és habitual, amb un conjunt d'annexes dedicats a la informació estadística de poblacions de l'àrea de Terrassa. Des de fa 2 anys, aquesta obra de referència de l'estadística local es publica únicament en format digital i de manera progressiva, és a dir, bona part de l'anuari ja es podia consultar, però aquests dies s'ha acabat de completar amb totes les actualitzacions que el conformen. Es pot trobar a l'adreça terrassa.cat/xifres. La principal novetat de l'edició 2014 és que l'usuari pot descarregar el document en l'habitual format PDF, però per primera vegada també en format Excel. Pel que fa als continguts, aquesta edició ha incorporat dades de demografia sobre el coneixement del català i el mercat de treball. També hi ha noves estadístiques sobre medi ambient referides a la governança radioelèctrica, noves dades sobre seguretat ciutadana i sobre els resultats electorals dels darrers comicis europeus. L'anuari estadístic de Terrassa és fruit de la col·laboració entre l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa, els serveis d'estadística i el padró d'habitants municipal i els sistemes d'informació geogràfica de l'Ajuntament i el Servei d'Estudis Econòmics de la Cambra de Comerç. El document forma part
part del Pla d'Estadística de Catalunya 2011-2014 i es diferencia d'altres informacions estadístiques perquè les dades estan elaborades per a la consulta d'experts i del conjunt de la ciutadania. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dilluns una delegació de la Junta Directiva de l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a Terrassa, una trobada que s'ha dut a terme al despatx d'alcaldia. A la reunió, l'alcalde ha estat acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. La delegació de l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a la ciutat ha estat encapçalada pel seu president, Theo Bancolé. Els responsables de l'entitat han presentat a l'alcalde la feina que fan a la seva associació, així com també els seus objectius més immediats. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos va registrar-se a Terrassa l'any 1995. Des del 96, l'entitat comença a col·laborar en l'àmbit de la cooperació internacional, integrant-se en el recentment constituït Consell Municipal de Solidaritat. A més, també ha presentat els seus primers projectes de cooperació. Cal destacar que des de la seva creació, l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a Terrassa ha presentat propostes per millorar el seu país d'origen. Entre les últimes propostes presentades i que ha dut a terme l'associació destaca la construcció d'un centre de formació professional a Dara Jolof el 2013 o una de promoció de la ramaderia a la zona de Kaolack aquest 2014, un projecte que té previst donar feina a prop de 50 persones. A més, l'entitat també ha fet diferents accions a Terrassa amb l'objectiu de donar a conèixer la seva cultura. La més destacable és la jornada Senegal Més a Prop, que s'organitza cada any. També cal destacar que l'entitat organitza de forma regular diferents activitats o jornades solidàries, culturals, esportives o gastronòmiques amb un fort contingut social. Llargues cues aquest dilluns als jutjats de Terrassa. El motiu ha estat la jornada d'autoinculpació massiva convocada per l'Assemblea Nacional Catalana i la plataforma Terrassa per la Independència. Un gran nombre de persones s'han aplegat a les portes dels jutjats per presentar la seva instància d'inculpació per haver donat suport al procés participatiu del passat 9 de novembre a Catalunya. Una acció que s'ha alentit molt i que ha creat llargues cues a les portes de l'edifici. Tot i això, no s'ha produït cap incident i com que els jutjats han tancat a les 2 de la tarda, els convocants han decidit continuar amb l'entrega d'autoinculpacions al llarg de la tarda de dilluns. Una tarda, això sí, on l'afluència de persones al jutjat ha estat molt menor. Si malgrat això no es pot atendre totes les persones que s'han desplaçat fins als jutjats, no descarten tornar durant els propers dies. Durant aquesta propera nit de Cap d'Any, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha preparat un dispositiu especial. Així, els trens circularan de forma ininterrompuda les línies S1 Terrassa, S2 Sabadell, L6 Reina Elisenda, L7 Avinguda del Tibidabo i L8 Molinou. D'aquesta forma, i com ja és habitual en els darrers anys, durant tota la nit de Cap d'Any, els trens circularan de forma continuada per la zona urbana de Barcelona i pels trajectes Barcelona-Sabadell i Barcelona-Terrassa. A la línia Barcelona-Vallès, l'interval de pas dels serveis urbans de les línies L6, Reina Elisenda i L7, Avinguda del Tibidabo, serà de 20 minuts. Els serveis suburbans S1 Terrassa i S2 Sabadell circularan cada 45 minuts aproximadament. A més, el funicular de Vallvidrera circularà amb un interval de 10 minuts durant tota la nit. També cal recordar que fins al proper dimecres 7 de gener els horaris de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès seran els corresponents al període no lectiu. Per a més informació es poden consultar tots els horaris a la pàgina web de Ferrocarrils www.fgc.cat. El Saló Juguem torna al recinte firal repetint la nova fórmula concebuda l'any passat. Organitzat per la xarxa de Terrassa, el Juguem Més, com es diu ara, vol ser més participatiu, educatiu, solidari i integrador i atraure l'interès no només dels fills, sinó també dels pares. El Saló inclou un munt de propostes, un camp d'hoquei tutelat per l'Atlètic, ludoteca, circuit de minimotos,
espai de cuines i mercat, tallers de maquillatge i manualitats, ludoteca, inflables i llits elàstics. Els nens i nenes podran conèixer la feina, els cotxes i els uniformes dels bombers, Creu Roja, els Mossos d'Esquadra i la policia municipal, amb circuit de bicicleta inclòs, respectant, això sí, les normes de circulació i els senyals de trànsit. A banda, un taller de circ on podem practicar diverses tècniques d'equilibris i malabars, l'espai de les petites dames màgiques i una zona dedicada al cable, el joc de construcció a base de peces de pi que permet fer figures de gran alçada. Com l'any passat, el Juguem Més tindrà un espai destinat a les entitats, cada dia una de diferent. Els primers han estat els Castellers de Terrassa. Els seguiran les Sardanes de Monicrits, els Diabòlics d'Ègara, clubs de judo, els Bastoners, els Minyons i els Geganters. L'any passat vam començar amb la mateixa tònica més o menys, va anar increixent de tot. Vull dir, vam començar el dia 29 i va anar menys el dia 31, que va ser, és el dia més fluixet sempre, però va anar creixent el número d'assistents. Aquest any tenim més metres quadrats que l'any passat i les activitats estan formades de tal manera que hi ha molta activitat i l'espai és molt diàfan i també permet que no es facin gaire cues a l'hora de fer les activitats. I suposem que també com l'any passat la gent s'ho va parlant i anirà augmentant el número de públic a mesura que anem passant els dies. A l'escenari cada tarda a les 7, un espectacle d'animació, pallassos, titelles o circ. El primer dia del 2015, el Patxa Xiu-Xiu passarà la tarda al recinte firal per recollir cartes. El Juguem Més estarà obert fins al 4 de gener de 4 a 9 de la tarda. L'entrada val 4 euros pels nens de 2 a 14 anys, 2 pels adults i és gratuïta pels menors de 2 anys. Hi ha abonaments per 3 dies amb descompte. Aquest any el Saló també surt del recinte firal i farà algunes activitats a Sant Pere Nord i Can Anglada amb la col·laboració dels comerciants. Fins al Dia de Reis, la plaça 1 de maig tindrà una pista de patinatge. La campanya de recollida de joguines de Creu Roja s'intensifica aquesta setmana. Es poden dur fins diumenge 4 al centre logístic que l'entitat ha muntat al soterrani del recinte firal i que aquest dilluns ha rebut la visita de l'alcalde Jordi Ballart i del tinent d'alcalde Manel Pérez. Des de Creu Roja alerten que encara no s'ha assolit el nombre de joguines que es necessiten per repartir, unes 3.600 entre 1.400 infants de 600 famílies. Les que més escassegen són les joguines per a nens de 9 a 12 anys, també material escolar i material esportiu. Creu Roja confia que el Saló Juguem Més a partir d'aquest dilluns al mateix recinte farà incrementar el total de recollides. M'han entrevistat amb totes les famílies de la campanya que participen de la campanya de joguines, coneixem una mica les preferències dels infants, com es diuen, el que els agrada fer, a què els agrada jugar, quina edat tenen, i amb tot això el que fem és que els companys de lots tenen unes fitxes amb tota aquesta informació i preparen un lot individualitzat per cada infant, per cada família. Llavors dins del lot va sempre un joc familiar per jugar en tots tipus de taula, coses així, un joc per cada infant, i després va sempre peluixos, material escolar, tot el que tinguem de, com de més a més, de complements. Bé, la gent està encara en condicions doncs, malament, moltes famílies. Sí que és veritat que aquesta campanya de Nadal sembla que les coses vagin millor pel que ens diuen doncs, a nivell del sector dels comerciants, però és evident doncs, que, com deia, sempre és important, no? Hi ha moltes famílies encara vulnerables i Terrassa doncs, sempre ha sigut una ciutat molt solidària i en moments doncs, de dificultat sempre ha respost. No? Per tant, malgrat sembla que la situació pugui ser millor, encara hi ha masses famílies que ho passen malament i que necessiten aquesta joguina. Aquest dilluns 29 ha començat el lliurament de joguines a les famílies que ho han sol·licitat. Entre totes les fases del procés, la campanya de recollida de joguines de Creu Roja mobilitza unes 100 persones des de principis de novembre. Des del passat dia de Sant Esteve, el Patxa Xiu-Xiu ja és a Terrassa. L'emissari reial arriba cada any a la ciutat acompanyat dels seus patxes per complir amb la tradició, recollint les cartes dels més petits dirigides a ses majestats, els reis d'Orient. L'emissari té molta feina totes aquestes jornades fins a la nit de Reis. Aquest dilluns ha visitat Fopar, entre altres entitats. Desenes i desenes de persones s'hi han apropat. Totes les criatures porten la carta a la mà. Alguns demanen moltes coses, d'altres només un regal, però totes les peticions són recollides. Uns pingüinos a agua, també un poler de la Foser, i també una bicicleta i una disfressa. Una ocasió especial a joguina. Un peluche de la Peppa Pig. Li he demanat unes bambes de futbol,
una Nintendo, un helicòpter teleerigit, un piano, cotxes d'escalèctric i un Simón. Li he demanat una Nancy. El xiu-xiu segueix amb la seva atapeïda agenda. Per exemple, dijous 1 de gener visitarà el Saló Juguem Més i divendres 2 de gener serà als estudis de Canal Terrassa. Acabaran les activitats el dia 4 rebent cartes al Centre Cultural El Social. Aquest dimarts, les criatures ingressades a la planta de pediatria de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa han tingut una agradable sorpresa. La primera plantilla del Terrassa Futbol Club, amb 10 dels seus jugadors encapçalats per l'entrenador David Pirri i 4 membres de la directiva, han visitat els infants que, per motius de salut, passen aquestes dates al centre sanitari. En total, 10 nens i nenes, 5 d'ells de només mesos i d'altres de 3 als 13 anys. La plantilla ha tornat aquest dilluns als entrenaments. El proper 3 de gener jugaran el primer partit de l'any 2015 a un maig benèfic a Badia i la Lliga es reprendrà l'11 de gener a casa contra el Rubí. Mentre preparen els propers compromisos, els jugadors han portat joguines pagades per ells mateixos a aquestes criatures. Hem comprat els jugadors, cadascú el seu regal i hem portat 20 i pico regals, no?, per repartir tant aquí com a l'altre hospital i nada, per ajudar una mica també i vindre també a passar el dia amb ells, també una estona i ja està. Per acabar, una foto de família amb el personal sanitari en un acte ja tradicional per aquestes dates. No és l'únic acte solidari i altruista del club. Al migdia també han visitat la planta de pediatria del Consorci Sanitari de Terrassa. La Joventut Esportiva Terrassa celebra un any més el tradicional campus d'hivern de bàsquet, un certamen que arriba a la seva 13a edició. El pavelló de Can Jofresa és el tradicional escenari d'aquesta activitat dirigida a nois i noies d'entre 4 i 12 anys i que s'allargarà fins aquest proper divendres. 5 dies en els que els més joves poden gaudir del bàsquet de forma lúdica, a més de millorar alguns aspectes del joc. A més, enguany el campus presenta una novetat molt important, i és que aquest any els organitzadors han decidit fer-lo en anglès. D'aquesta forma, la intenció és que els joves puguin avançar en el coneixement d'aquesta llengua i al mateix temps iniciar l'esport de la cistella aquells infants que no l'han practicat mai, a més de millorar també el nivell dels que ja porten uns anys dedicant-se.